Fa vuit anys que el Francesc va comprar aquest pis a la Barceloneta i el va convertir en un habitatge turístic que compleix amb tots els requisits necessaris per exercir aquesta activitat. Per haver complert tots aquests tràmits, l'Ajuntament ha col·locat una placa que identifica el pis com a legal i on apareixen el número de llicència i un telèfon de contacte disponible a les 24 hores. És una manera d'identificar l'apartament que no és un apartament il·legal, que estiguin els clients tranquils i també els veïns, que sàpiguen que, que això està donat d'alta, que, que, que està regulat i que no hi ha cap problema. És la primera identificació d'aquestes característiques que es col·loca a la ciutat, però no serà l'última. Dels 72 pisos turístics amb llicència que hi ha al barri, de moment són 33 els que han volgut sumar-se a la iniciativa. Aquesta iniciativa és una proposta dels propis veïns de la Barçoneta. Hem començat avui la instal·lació de plaques. La idea és que si això efectivament veiem que té, bones, té una bona acollida per part del veïnatge, poder ampliar-lo a la resta del districte de Ciutat Vella i a la resta del districte de la ciutat, de manera que els apartaments turístics legals puguen ser identificats fàcilment. A Ciutat Vella hi ha 604 habitatges amb llicència d'activitats turístiques.